El primer ministre britànic Boris Johnson ja ha comunicat a la reina Isabel II la dissolució del Parlament. Ha estat avui matí al Palau de Buckingham. És la darrera formalitat abans que comenci aquesta propera mitjanit la campanya electoral per a les eleccions del 12 de desembre. Avui mateix Johnson presentarà el manifest del Partit Conservador amb l'objectiu d'aconseguir una majoria suficient per culminar el Brexit. Els laboristes plantegen un nou referèndum, mentre que el Partit Liberal es presenta amb la promesa d'avortar la sortida del Regne Unit de la Unió. El Partit Nacionalista Escocès pretén enfortir la seva presència a Westminster per forçar un segon referèndum d'independència.